La veritat és que l'espai públic de Barcelona és el nostre gran tresor. L'espai públic de Barcelona és quasi el millor que té aquesta ciutat i és pel qual aquesta ciutat és coneguda. És coneguda per moltes coses, és coneguda pels seus monuments, per gaudir, pel sol, però sobretot a nivell de punt de vista urbanístic, arquitectònic, és valorada per la qualitat del seu espai públic. Només fa falta anar a altres ciutats del món, capitals de països o no capitals de països, per veure que la qualitat del nostre espai públic és millor des d'un punt de vista d'accessibilitat per gent disminuïda, des d'un punt de vista de qualitat i dels acabats, des d'un punt de vista de com la gent el cuida i com la gent es preocupa per l'espai públic. Per tant, jo crec que és una cosa que hem de preservar, cuidar, mimar i hem de ser molt exigents amb l'espai públic d'aquesta ciutat. Jo crec que tots els projectes que en aquests moments estem fent estem recuperant espai, diguem-ne, del cotxe o del vehicle a favor del vianant. Només fa falta que mireu els projectes Pere IV, Paral·lel, Diagonal, i veureu que hi ha una aposta radical per l'espai del vianant. Tot és així que algú ens està criticant, diguem-ne, i ens està dient que estem oblidant el cotxe. Jo crec que és una ciutat que si algú té bo, diguem-ne, té moltes coses bones, però si amb alguna cosa és excel·lent és amb la qualitat de l'espai públic i per tant això ho hem de potenciar. Les autoritzacions sobre l'espai públic tenen una cosa que se'n diuen que són discrecionals. Discrecionals vol dir que no corresponen mai a un acte reglat. Les llicències sobre l'espai públic es poden o no es poden donar. A més, no tenim una única ordenança o no hi ha una única normativa que reguli el que passa en l'espai públic. Quan un pensa en coses tan senzilles com els quioscs o com el mobiliari urbà o com les capses de gelats o els garitos de gelats, passa això, no els tenim endreçats d'una forma comuna. És complex trobar un mètode administratiu, normatiu, per endreçar tot l'espai públic, té una base jurídica molt complicada. Hem de fer esforços d'endreça, ho estem fent, ara per exemple amb Terrassa ho acabem de fer, n'hem de fer molts més, però no és un tema senzill a resoldre. La terrassa és una ocupació temporal de l'espai públic, això és molt important, perquè en el pròleg de l'ordenança se'n parla molt, i precisament nosaltres no vam voler escriure ni que fos una concessió, perquè podríem haver escrit que era una concessió, ni que fos, una privatització evidentment no, però una concessió, és una cessió temporal d'espai públic. Això ha de ser molt clar, perquè això evita qualsevol tentació de que aquell espai es privatitzi. És a dir, i això deriva en que quan tu, per exemple, apliques disciplina, tu pots anar allà amb un camió i endur-te els elements de la terrassa sense avisar, pràcticament. Estic exagerant, però suposo que se m'entén. És una ocupació temporal de l'espai públic. Jo crec que està bé, està molt bé que el públic estigui molt sobre l'espai públic. Jo crec que això ens obliga a nosaltres a mantenir un estàndard molt alt. Però també vull que tothom, o jo crec que heu de ser conscients, o tothom ha de ser conscient que en aquesta estructura tècnica, en aquesta estructura d'hàbitat urbà, ningú es planteja en cap moment privatitzar res, al revés. És a dir, quan hem fet l'ordenança a Terrasses o quan estem fent tots els projectes que estem fent, sempre estem en la línia, diguem-ne, d'oferir més espai públic al vianant, més espai públic, diguem-ne, a tothom que ens vingui a visitar i de més qualitat, això, sense cap tipus de dubte. Amb el tema de les terrasses, jo no crec que hi hagi hagut una pèrdua d'equilibri i tampoc crec que sigui una qüestió de número, és una qüestió d'ordre, d'endreça. Com ja sabeu, amb les terrasses hi havia 17 normatives diferents i quan tu vols que alguna no es reguli, el millor que pots fer és fer moltes normatives respecte a allò, perquè llavors ningú sap quin article ha d'aplicar. Per tant, el que ha passat és que hi ha hagut una desendreça. Jo crec que tot és possible. Home, sempre hi ha un número crític, però no crec que hàgim arribat al número crític. Tot és possible si està ben col·locat. Aquesta extensa i contradictòria normativa ha fet que els criteris no s'apliquessin bé i que les inspeccions no s'apliquessin bé i, per tant, aquí hem de recuperar terreny, diguem-ne, entre el tema del tabac, entre el tema del boom turístic. Doncs sí, és cert
que hi ha hagut desendreça, i ara hem de recuperar una mica tota aquesta endreça que tenim. El fet que hi hagin hagut 17 normatives diferents és una responsabilitat del propi Ajuntament, no la podem carregar sobre el restaurador. Per tant, el primer que hem de fer és explicar la normativa. I un cop hagi passat aquest temps prudencial de mig any, 9 mesos, aleshores sí, començar a aplicar disciplina. El comerç en degustació ja inclou en l'interior del local una part, diguem-ne, on tu pots menjar. Per tant, aquests comerços han de tindre 20 metres quadrats destinats a menjar. Sembla que té poc sentit que si tu deixes menjar dintre no puguis deixar menjar fora. No, això té poc sentit. I a més, també volem evitar una altra cosa, que és que tu compris el menjar i te'l mengis sense estar assegut, diguem-ne, no? Sinó que te'l mengis d'una forma informal. No? Per tant, això ens portava a una primera reflexió de dir, sembla que seria factible que en la línia del que tenen dintre ho puguin tenir fora. Segon tema, quan et fas el llistat dels comerços de degustació existents, no són tants. Penseu que a l'Eixample això ja es permetia. A l'Eixample, des de fa anys, una d'aquestes 17 normatives ja havia obert la porta a que la degustació tingués, diguem-ne, terrassa. Per tant, comptant que ja teníem els de l'Eixample, els que venien de més, que sobretot són a Ciutat Vella, no provoca un augment del número de terrasses tan espectacular com s'ha dit. La normativa té 34 o 35, no recordo molt bé, 30 i pico espais singulars que tindran unes característiques pròpies i que en aquests moments estem desenvolupant. La normativa de terrasses no queda suspesa amb les ordenacions singulars. El que es fa són complements. Jo crec que són evolucions de la normativa, evolucions en positiu, evolucions de forma que sense perdre les distàncies mínimes, sense perdre el percentatge mínim d'ocupació, sense perdre el fet que no col·loquem toldos de color taronja o rosa, no sé què, tinguem millors projectes en l'espai públic i ho tinguem més endreçat. L'ordenació singular, a més, té una altra cosa, que és que és exposada al públic. Té un tràmit d'exposició al públic. Per tant, tant els ciutadans com els restauradors, com qui vulgui, pot opinar sobre aquella ordenació singular. Per tant, durant aquest tràmit i durant aquesta exposició al públic, tothom s'encarregarà que l'Ajuntament no faci disbarats. Evidentment que els restauradors fan negoci amb les terrasses, perquè per això les demanen, no? Seria del gènere tonto demanar una terrassa si no fas el negoci. Tampoc crec que l'Ajuntament hagi de fer negoci amb aquest tipus de coses. En el fons estem promocionant l'activitat econòmica, en el fons volem que la gent que té negocis a la ciutat es guanyi bé la vida. El que poder sí s'ha de revisar és l'escalat, és a dir, poder la diferència que hi ha entre el carrer Montaner i el Passeig de Gràcia en aquests moments no és prou, diguem-ne, equilibrada. De totes maneres, això no depèn d'Habitat Urbà o no depèn de la meva gerència, això depèn de l'Institut Municipal d'Hisenda i per tant i de la gerència municipal, i per tant són ells els que hauran de prendre les decisions corresponents. Amb el tema del turisme i la seva relació amb l'espai públic, jo crec que és molt difícil filtrar. És a dir, quan tu fas un espai públic de qualitat el fas per tothom, tinguis o no tinguis turistes. És a dir, Barcelona és famosa pel seu espai públic i això porta turistes i és inevitable, però el que no podem fer és tindre un espai públic de menys qualitat perquè vinguin menys turistes. Això no té cap tipus de raó de ser. Altra cosa és el problema del turisme, i si tenim massa turisme o el tenim massa, diguem-ne, massa pilotonat. Aquí jo soc, suposo que molta gent ja m'ha sentit dir que jo soc molt radical. El tenim massa pilotonat i en tenim massa a pocs llocs, absolutament sí. I això hem de fer coses ràpidament per resoldre-ho. De fet, com sabeu, ja hi ha plans directors de turisme a altres districtes per intentar dispersar aquest turisme cap a un altre lloc. Si això no ens surt bé, perquè no és fàcil generar pols d'atracció en lloc on avui no els tens, jo crec que el turisme està tocant sostre. I per tant hauríem de fer alguna cosa per començar-ho a aturar això. Però hi ha parts de la ciutat que encara tenen marge.